he touched my heart, I knew there isn't an ocean too deep, a mountain so high it can keep me away. Vinga, us saludem en l'última edició del termòmetre de la setmana des d'aquí, des de Canal Taronja Televisió. Setmanalment acabem sempre els divendres en companyia d'un parell de companys de la casa, l'Òscar García i en Xevi Sunyol. En aquesta ocasió, però, acabarem amb l'Òscar García i la Montse Manent. Avui en Xevi el tenim fent altres històries. Com sempre, però, l'Òscar amb cinema i la Montse, en aquesta ocasió, amb actualitat general destacada d'aquesta setmana. Comencem saludant a l'Òscar García, qui aquesta setmana ens parlarà d'una proposta de la plataforma Netflix, d'una estrena de la gran pantalla i també del Festival Internacional de Sitges, el Festival de Sitges. Òscar García, ja el tenim aquí, preparat, com estàs? Ben trobat? Què tal, Rubén? Doncs molt bé, com deies, parlarem d'una estrena d'una pel·lícula de la plataforma Netflix, una altra pel·lícula que encara no s'ha estrenat, s'estrena d'aquí unes setmanes, però que s'estrena als cinemes, i també del Festival de Sitges, que va començar ahir dijous, dia 5, i hi ha uns números bastant espectaculars, bastant espectaculars. Estrenes, vols dir? Hi ha uns films espectaculars, vols dir, Òscar? I xifres en el sentit exacte, de pel·lícules que s'hi presenten, de gent, és a dir, increïble, increïble. Després les repassarem. Molt bé. Però com dèiem, Òscar, i com és habitual amb tu, sempre també ens comentes estrenes de plataformes, avui has escollit Netflix i un títol concret. Exacte. Començarem amb Nowhere, que és una pel·lícula que es va estrenar ja la setmana passada, que no us la vaig portar la setmana passada, perquè jo em pensava que no sé, que la gent no li cridaria tant l'atenció, i és que està sent també espectacular. Em sembla que és top 1 a més de 30 països, és una producció espanyola d'una pel·lícula de gairebé 2 hores, i la rebuda que ha tingut per part de la gent és increïble. Estem parlant de Nowhere, que estem veient el tràiler. Per fer una sinopsi molt ràpida, trobem una dona embarassada que amb el seu marit volen escapar d'un país totalitari, que es veu que estan vivint molt malament en aquest país i volen escapar, i ho fan a través, o intenten fer-ho a través del mar, amagant-se a contenidors, els típics contenidors com estem veient aquí a la pantalla, grans, dels que porten amb vaixells d'aquells enormes. Què passa? Que la dona i el seu marit se separen a la força abans de que ell pogués entrar al contenidor, i ella es queda sola en aquest contenidor. Llavors, a mitjans del viatge, doncs, ella té un accident amb el vaixell per culpa del mal temps, cau, es desmaia durant moltes hores, i quan desperta es troba sola al mig del no-re, com hem pogut veure al tràiler, amb l'única esperança de retrobar-se amb el seu marit, que es comunica a través d'un telèfon. I veiem, doncs, com tracta aquesta dona, l'Anna Castillo, que pel que he llegit a crítiques fa una interpretació 10 de 10. Doncs veiem com durant aquest viatge ella intenta sobreviure, a mitjans d'aquest viatge té la criatura. Llavors també és com una pel·lícula una miqueta de passar-ho malament com a espectador, eh? Jo crec que ha de ser complicada de veure. És una pel·lícula nord-americana? No, és espanyola. Ah, és espanyola. És espanyola, és espanyola. Doncs l'estètica semblava completament de pel·lis de Hollywood, però Anna Castillo m'ha fet dubtar el nom. Exacte, doncs és una pel·lícula espanyola, però pel que es veu ha rebut molt bones crítiques i que és top 1 en moltíssims països. Sí que és veritat que pel que he llegit les crítiques estan com dividides, entre que la pel·lícula regular que no els acaba de fer el pes, o que la pel·lícula és molt bona. El que he llegit de les crítiques més dolentes és que la pel·lícula és que es fa feixuga de veure, que potser es fa una miqueta repetitiva, però en el que tothom coincideix és que Anna Castillo, l'actriu principal, és espectacular, que diuen que fa el paper de la seva vida, és a dir que jo potser la veuré per valorar també aviam si estic a favor de les crítiques dolentes o no. Molt bé. Veurem. Doncs Nowhere, la primera proposta que ens has portat a l'espai d'avui, estrenada el passat 29 de setembre a Netflix, 2 hores de film, déu-n'hi-do. Però l'Òscar, com dèiem, ens porta d'altres propostes, i ara fem el salt a la gran pantalla. A la gran pantalla, per aquells que prefereixen anar al cinema, en família, menjar crispetes i tota la pesca, doncs portem
una estrena de cinema que encara no s'ha estrenat. S'estrena el 10 de novembre. Sé que queda molt, sé que queda molt. És una pel·lícula d'una horeta i mitja que es diu Dream Scenario. Encara no s'ha estrenat, queda molt, però és que la volia portar perquè encara que no hagi sortit ja està rebent molt bones crítiques i jo crec que des de casa l'heu de conèixer, l'heu de conèixer. Dream, escena, què vol dir escenario? L'escena del somni, suposo, o no sé, un títol així en anglès. És curiós. Ara sí, és que ara veuràs de què tracta. L'actor principal és Nicolas Cage, que ja el veiem aquí al tràiler. I és un professor d'universitat, pare de família, una vida completament normal, que veu com la seva vida doncs, fa un gir totalment inesperat, perquè de cop tothom, però quan dic tothom, vull dir tothom, comença a somiar amb aquesta persona. Apareix als somnis de tothom. No fa res en aquests somnis, no interactua, simplement està allà al somni. En Nicolas Cage. En Nicolas Cage. I llavors què passa? Que els seus estudiants, les persones del seu poble, mitjans de comunicació, tothom el veu com una persona viral, com una persona famosa, perquè és que tothom el coneix, perquè apareix a tots els somnis. I això, doncs, molt guai, hi-hi, ha-ha, soc famós, apareixo als somnis de tothom, no sé per què, però tothom m'estima i tothom em respecta. Què passa? Que aquests somnis es tornen malsons. I Nicolas Cage als somnis, Paul Matthews, que es diu a la pel·lícula, comença a fer coses que no toquen, no? A perseguir a les persones, a intentar matar-les, i clar, quan això passa, tot gira i tothom l'odia, tothom el vol fora de la ciutat, el volen matar... Però per què aquest personatge apareix als somnis primer per bé i després no se sap? No se sap. S'acaba la pel·lícula i tampoc se sap. Clar, és que no ho sé, no s'ha estrenat encara la pel·lícula. Home, i si ho sapigués no ho diria tampoc que la gent vegi la pel·lícula. Però hi ha aquest gir de no saber primer per què apareix als somnis de tothom, després per què passa de ser un actor passiu a interactuar amb les persones i fer coses malvades. No se sap, no se sap, no se sap. I per què ho porto? Perquè... Com dèiem, parlarem després del Festival de Sitges, però la preestrena que es fa a Espanya és al Festival de Sitges. Llavors, per primera vegada a Espanya es podrà veure aquesta pel·lícula Sitges. En Nicolas Cage, que ja ell, diguéssim que ja ha envellit, però molt dignament en la seva vida autèntica. Sí, exacte. Però aquí ens l'han pescat una mica, Més, encara més. Sí. No sé quants anys ha de tenir, però ja han de tenir... No, ja té la seva edat, sí. T'haig de dir, una de les propostes que vas portar la passada setmana... Sí, te l'ava a comentar, La vaig veure. Quina? Vas parlar de l'home del sac, sí. Basada en una història que existeix, sí, no? Sí. La vaig veure a Amazon Prime. És una pel·lícula estranya, sí, ja vam dir, però està bé. Està bé. La provem? La provem. No amb un excel·lent, però amb un... Però per passar la tarda de diumenge està bé, Bé, sí. Bueno, bé, així portem coses que a la gent li agrada, està bé. Molt bé, doncs va, Òscar, ara ens parles del festival de... Digue'm. Abans d'acabar, parlàvem d'aquesta pel·lícula, no?, de Dream Scenario, que era això, que un home que s'apareixia als somnis de tothom, i des de la direcció de la pel·lícula no ho diuen, però això és una història real. Existeix una història molt semblant que una misteriosa figura s'apareixia als somnis de moltes persones, que estem veient aquí a pantalla. Aquesta persona... va començar a fer-se famosa. Vull dir, no és una persona real que se sàpiga, de moment no és una persona real, però fa molts i molts anys, en un manicomi, un intern, un usuari, va descriure una persona que se li apareixia molt en somnis, i el psiquiatre va fer un dibuix i el va deixar allà a la taula. I un altre intern, un altre usuari, quan va veure el dibuix va dir... Ei, aquest home m'apareix als somnis. I ho van enviar a altres centres per veure si gent amb somnis recurrents també la reconeixia aquesta persona, i efectivament ara hi ha una web que parla només d'aquest home que he pogut veure, amb més de 2.000 persones que han dit que han somiat amb aquest home. Bueno. Que només és una persona que ofereix amistat i consol a persones que ho estan passant malament, però... T'haig de dir que és un prototip d'un personatge molt estàndard el que hem vist ara en imatges, Sí. Amb les celles molt poblades, però molt estàndard. Sí. Pot aparèixer a molts somnis. Sí, també és veritat. Però bueno, com a història, doncs, a internet va circular bastant. I abans no se'ns esgoti el temps, Òscar, ha començat ja, no? Ha començat el Festival de Sitges. Avui vas molt embalat, Òscar. Sí, és que són moltes coses, al festival volem tractar-ho a fons, perquè el festival, home, és un dels festivals més potents que tenim aquí, també... jo crec com del panorama del cinema és bastant potent i va començar ahir, 5 d'octubre, i tenim moltes propostes aquest any. I també porto números, encara no s'ha acabat, no sabem nombre de visitants, però sí que sabem nombre de peces audiovisuals, de podcast en directes que fan sales de cinema, i us ho porto tot avui.
Va començar, Rubén, com dèiem ahir, que es va, doncs, es va posar en marxa amb Hermana Muerte, que és una producció de Netflix que va ser presentada pel director, per les actrius i actors principals, i ja, tot i ser dijous, hi havia moltíssima gent. Què passa en aquesta 56a edició, que es diu aviat? Tenim, Rubén, al tanto, 369 peces audiovisuals, 26.000 minuts de contingut, 13 premiers internacionals, 8 podcasts en directe i 7 sales de cinema. És a dir, que al tanto que hi ha coses per veure i coses per fer. I això què és? La prèvia? Això és el tràiler oficial que vam veure des del festival fa 3 setmanetes. Veiem, suposo que curts o pel·lícules que s'aniran veient al llarg d'aquests dies. La part audiovisual d'aquest festival el porta una persona ben coneguda nostra, un bon amic d'aquí, en Quim Cruselles, exacte, que és l'autor de tot el material audiovisual que genera al llarg del festival de Sitges. I tant. Home, això t'ha d'agradar moltíssim perquè deuen ser moltes hores de preparació, de veure pel·lícules, de seleccionar... T'ha d'agradar molt, molta feina. Exacte, tu n'hi aniràs, aquest any no hi has anat mai. No hi he anat mai, el meu tiet m'ha convidat alguna vegada perquè ell sí que hi va, cada any és sagrat, sempre hi va, li agrada moltíssim, i molts anys m'ha convidat, però no hem acabat de coincidir, però sí que tinc ganes d'anar-hi algun any, almenys per viure l'experiència, ja que ho tenim aquí al costat, diguem-ne, entre cometes, doncs sí m'agradaria anar-hi. Però, Rubén, el Festival de Cinema de Sitges no només és un festival on la gent va veure pel·lícules, sinó que també hi ha moltes i moltes activitats. Tenim tallers gratuïts, tallers de cine per part de l'Escola de Cinema de l'ESCAC, de maquillatge, d'interpretació, tenim sessions de cinema pels més petits i també tenim activitats no tan relacionades com amb el cinema, sinó jocs de taula, jocs al carrer, zona arcade, que són les maquinetes aquestes antigues per jugar, exposicions, lectures, música en directe, i també tenim una activitat que vam portar l'any passat, ara no me'n recordo quin personatge era, però hi ha una activitat aquest any que és Busca en Jack, que és Jack Skeleton, el personatge de Pesadilla antes de Navidad. Doncs, com vam fer l'any passat, hi ha 10 jacks amagats als aparadors de la ciutat i els nens els han de trobar. I han d'omplir una butlleta amb els 10 segells de les botigues i em sembla que el dia 13 es tanca el concurs i es fa aquell dia el concurs i hi ha 5 guanyadors, 5 nens guanyadors, que no he pogut trobar el premi, però tindran un premi per haver trobat els 10 jacks amagats als aparadors de la ciutat. Bé, en tot cas, si les persones que ens segueixen volen descobrir la programació, que és molt extensa i dura molts dies, entreu a la pàgina web oficial o les xarxes del Festival Internacional de Sitges de Cinema Fantàstic. I la Zombie World, que es manté aquest any, o no? Exacte, també es manté, me l'he descuidat de mencionar, però també es manté maquillatge zombi, és a dir, que un munt d'activitats que encara que potser vagis per acompanyar algú que de veritat li apassiona el cinema, tu, si no t'apassiona tant, també t'ho passaràs bé, perquè hi ha moltes activitats per fer per totes les edats. I com a presentació destacada, Dream Escenario, la que ens has presentat avui de pel·lícula, una de les potser destacades. Aquesta sí, una que es presenta, he llegit això, que també hi havia 13 premiers internacionals, moltes estrenes que no s'han vist encara i que es presenten al Festival de Sitges, és a dir que... Molt bé. Molt bé, increïble. Doncs veus, seguirem de prop perquè dura uns quants dies i tornarem amb tu. Fins al dia 15 d'octubre, és a dir que... Tornarem aquí la setmana que ve i podrem comentar més històries. I tant. Òscar García, gràcies per la secció una vegada més. Ens tornem a trobar la setmana vinent. La setmana que ve, i tant. I ara qui entra? Ara entra avui la Montse Manent. La Montse Manent. Doncs tornem de seguida, separador del termòmetre, i tornem de seguida des d'aquí amb la Montse Manent. Fins ara mateix. La cosa ha estat qüestió de segons, eh? L'Òscar García ja ha sortit, ja tenim incorporada a la taula la companya Montse Manent, qui en aquesta ocasió, aquesta setmana, ens destacarà tres temes doncs, destacats d'actualitat que afecten de forma directa i indirecta a casa nostra. La Montse la tenim ja preparada aquí a la taula del termòmetre. Montse Manent, benvinguda, ben trobada. Hola. Si està bé aquí aquesta taula. Si està bé. Hi vinc molt poc. Vols venir més o no? No, li deixo amb en Xevi, que si no es queixarà que li prenc les coses. Bueno, si se'n descuida ja, no? Els esports ja els tens tu? Els esports me'ls he quedat jo, o sigui que Xevi, espavila.
Montse, avui parlem de diverses històries, sí. Però crec que comencem parlant de l'any de vida de la Biblioteca Pilarín Vallès. Mm-hmm. És així, eh? És així, és que, clar, festa grossa a la ciutat de Vic amb aquesta biblioteca, una festa al nivell d'aquesta gran biblioteca Pilarín Vallès, que precisament dissabte compleix un any de vida, un any que va obrir les portes i ho farà doncs, amb tot un seguit d'activitats. A partir de les 11 del matí, tothom qui vulgui doncs, que passi per la biblioteca, perquè durant tot el dia hi haurà xerrades, concerts, activitats de tot tipus doncs, per celebrar aquest primer any. I és que déu-n'hi-do quin any, eh? Déu-n'hi-do quin any, perquè precisament ahir, el dijous, es feia una roda de premsa presentant doncs, les xifres d'aquesta biblioteca, d'aquest primer any de la biblioteca. Saps quanta gent ha passat per la Biblioteca Pilarín Vallès? Ara la xifra no la sé, però m'ho invento, 10.000 persones. Una mica més. Més? Una mica més. 15.000? Pugem, amunt, amunt. 20. No l'encertaràs. 300.000 persones. Ui, més de 300.000 persones. Una mica més, em dius tu. Molt més. Molt més, molt més. Recordem que no és només una biblioteca, és un equipament cultural, eh? Per exemple, un dels serveis que té aquesta biblioteca és l'Espai Lab Ausa, on ha estat un èxit espectacular, o sigui, no ha parat aquest plató estudi on s'han fet 95 enregistraments en tot aquest any amb una mitjana d'entre 1 hora i 6 hores d'ús diàries. O sigui, déu-n'hi-do la feina que hi ha hagut. Han passat una mitjana de 25.000 persones mensuals per la biblioteca. Ho diem així, si semblen números... com així de la balabà. Això se'm vol dir que són 1.000 persones diàries que passen per la biblioteca, ja sigui, o bé, per fer-se socis, ja sigui per anar a buscar llibres, ja sigui per anar a estudiar, ja sigui per l'aula multilingüe, que també es veu que triomfan molt amb cursos no, de llengües. Sales de reunions, sales de videojocs familiars, que això també es veu que ha tingut molt èxit entre les famílies. A part doncs, de xerrades, actes, presentacions de llibres que s'han fet a la sala d'octubre. Vull dir que realment aquest equipament cultural es preveia que tindria èxit i de moment aquest primer any així ha estat. Però quan parles de 300.000 persones que han passat durant un any per la Biblioteca Pilarín Vallès, Montse, que és la primera xifra gran que has donat, sí. I és la que m'ha quedat aquí més gravada. Exacte. Sí. Això són les persones que s'han anat comptabilitzant? Això hi ha un comptador a l'entrada, que va comptant la gent que entra. Evidentment, són 300.000 persones, que no vol dir que siguin 300.000 persones diferents, no? Hi ha gent que hi va cada dia, hi ha gent que hi va un cop a la setmana, o sigui, clar, s'ha comptabilitzat doblement, no? Diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera, no? Però són les 300.000 persones que han anat entrant. De fet, si ho comptem amb els préstecs, no? Amb el servei en si de biblioteca, són 28.000 préstecs que s'han fet durant un any. Que són molts, però no són tants. Que són molts, però no són... No, exacte, correcte. Però sí que ha crescut molt el número de gent que s'ha fet el carnet de la biblioteca, que són 4.364 carnets nous. Déu-n'hi-do. Que si només 1.000 amb l'efecte boom de la inauguració es van fer a l'octubre de l'any passat. O sigui, ara fa un any es van fer 1.000 carnets només en un mes. Ves que, de fet, quan van inaugurar per xarxes, ells ho deien, la gent de la biblioteca. Es van sobrepassar una mica, sí. Jo crec que estaven farts de que la gent volgués fer-se el carnet de la biblioteca. Sí, jo crec que sí. Bé, ha tingut l'efecte crida aquest, no? Un equipament realment és impressionant, no? A nivell arquitectònic ja al·lucines. De fet, deies que havia estat nominada a la millor biblioteca del món i, segons ens van xivar, així de la... no és oficial, no? Però ens ho van xivar a la roda de premsa, va anar d'un pèl que no guanyava el títol de millor biblioteca del món. Si no hagués coincidit que aquest any també es va presentar a la Biblioteca García Márquez de Barcelona, hagués guanyat la Biblioteca Pilarín Vallès aquest títol de millor biblioteca del món. Però es veu que és brutalíssima, també. Sí, també, i tant. Sí, per això s'han portat el premi, eh? Però vull dir que hem tingut la mala sort, no?, que aquesta Biblioteca Pilarín Vallès s'ha presentat el mateix any que es presentava la García Márquez, que ha coincidit amb tot, eh?, amb el procés
dels anys de construcció, bé, o sigui, n'estimo les dutes, és molt gran. Això no agradarà que li digui a la Montse ni a ningú de Vic, perquè els de Vic són molt de Vic, eh? Però és que a Vic no ho podeu tenir tot, Montse. Bueno, però es pot intentar, no? Ho podeu intentar, home, però tot no es pot tenir. Bueno, de moment tenim una superbiblioteca que realment fa goig i molt orgullosos els vigatans de tenir. Doncs amb el primer tema de la biblioteca. Avancem perquè crec que avui tornem a agafar el tren. La passada setmana el vam agafar amb en Xevi, però ens vam haver de parar mig camí perquè ens van obligar a agafar l'autobús, no? Sí, exacte. D'aquí va una mica el tema, perquè se sabia des de la setmana passada que el 12 d'octubre comencen les obres entre Parets del Vallès i la Garriga per fer aquest somiat i esperat desdoblament de la R3. De moment en aquest tram s'acabarà fent a tota la línia, almenys fins a Vic, està projectat, però bé, les coses aquestes van al seu ritme. Què va passar? S'anuncia això, però clar, no es donen més informacions i hi va haver bastant nerviosisme, no?, sobretot entre les classes polítiques, no?, de dir, però com serà aquest servei? Que no ens expliquen res, ens diuen que passarà aquest tall, com ho hauran de fer els usuaris que agafen cada dia el tren per anar a Barcelona a treballar, no? Doncs ahir mateix va venir el secretari general d'Infraestructures del govern d'Espanya, Xavier Flores. Que es veu que mana molt aquest senyor, eh? Bueno, secretari general d'Infraestructures ha de tenir poder, seguríssim. Doncs va venir fins aquí a Vic i es va reunir ahir a la tarda amb representants polítics, consells comarcals, bé, gent interessada i preocupada per on passa la R3, no?, com afectarà aquests trams. I va explicar com funcionaria el servei alternatiu que posen des del govern d'Espanya, que cobrirà des de l'estació on es pari el tren fins a la següent que hi pugui haver un tren. Hi haurà autobusos que faran aquest recorregut en funció dels trens que hi ha. A més, però també hi havia el secretari general de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya. Que mana menys. Que mana menys que el de Madrid, però que mana aquí a Catalunya, que és en Marc Sanglas, i ell va anunciar que des del govern es farà un reforç també a la línia d'autobusos E12 Barcelona-Vic-Vic-Barcelona, posant més autobusos, ja sigui al matí direcció Barcelona o a la tarda vespre direcció Barcelona-Vic, que fan la línia aquesta d'autobusos, que recordem que és gestionada des de la Generalitat, aquesta línia. Però que ja passaven cada... Jo la passada setmana vaig dir cada 20 minuts, crec que passen cada 12 minuts surt un autobús. Sí, a les primeres hores del matí i a les primeres hores de la tarda, bueno, últimes hores de la tarda sí que passen, no et sé dir la freqüència, però sí que passen molt freqüentment. Però clar, en posaran 5 al matí i 4 a la tarda d'extres per abarcar també tot aquest gruix d'usuaris que fins ara feia servir la Renfe i que a partir d'ara no ho podran fer. Podran anar fins a Centelles i després allà agafar un autobús que sembla ser que n'hi haurà alguns que aniran directes fins a Barcelona i alguns aniran a la següent parada, que deu ser la de Mollet o... Sí, crec que és Mollet. I els altres de Barcelona paren tots a Sagrera, he vist. A Sagrera, sí. Centelles, Sagrera, Vic, Sagrera. Sí, serà aquesta. Per tant, de moment es va aclarint una mica com funciona això, perquè clar, el 12 d'octubre és la setmana que ve, vull dir que... El dia de la Hispanitat, eh? Sí, un bon dia per començar les obres, trobo, a Catalunya, no? Sí. Doncs bé, veurem realment quina és l'afectació. Estic segura que ens sentirem a parlar, en parlarem molt aquí també, perquè no crec que sigui una cosa fàcil, tot i ser una cosa que finalment arriba, que s'ha demanat des de fa molts anys i que, tot i que serà un procés una mica complicat les obres, un cop estigui fet, tots ens en beneficiarem. Complicat i que ningú ens ho sap dir, però eternes també ho seran, és a dir, que ja veurem. Sí, això també, perquè clar, es va fent per trams, s'han d'adjudicar, hi ha tot el tràmit administratiu i després tot el procés d'obres. Per tant, vés a saber fins quan poden ser. Va, doncs Montse, i per acabar, canviem totalment de tema perquè em sembla que vols acabar amb música. Sí, mira, acabem amb música, que és divendres, i així ens ho passem una mica bé, no? I de Centelles, potser? I de Centelles, Aigua Freda, sí, tota aquella zona d'allà. Parlem dels Catarres, que aquest any han complert 10 anys de carrera, que es diu Ràpid, i ho fan d'una manera especial. Reversionen
el seu primer disc, Postals. Bé, no, reversionen algunes cançons de Postals i algunes els grans èxits, diguem-ne, seus. La primera que ensenyaran és el Vull estar amb tu, que aquesta sí que és del primer disc de Postals. Em sona antiga, eh? Aquest, ja... Sí. És aquesta, el videoclip? És aquest, és aquest videoclip, sí. Vull estar amb tu. Sí, sí, sí. I aquesta cançó, concretament, la referan, la versionaran, no? Acompanyats per ni més ni menys que de Stay Homes i Zoo. Home. O sigui, dos grans espases de la música actual. Però, a més, no s'hi posen pas per poc, aquests els catarres, i reversionaran doncs, també grans èxits de la seva carrera i ho faran, atenció, amb Figa Flaues, Lluís Llach, Joan Dausà, Gerard Quintana, Els Amics de les Arts, La Fumiga, Les Balkan Paradise Orquestra, L'Escolania de Montserrat, Xavi Sarrià i un grup que a mi m'agrada molt, que és CETAC. És el grup preferit en l'actualitat de la Montse. Els que més em sorprenen, L'Escolania i en Lluís Llach. I en Lluís Llach, sí. O sigui, bueno, també hi posen doncs, part no, de la cultura catalana i històrics, com pot ser L'Escolania de Montserrat. O en Lluís Llach, evidentment. I això anirà sent progressiu? És a dir, a mesura... No, això es publicarà un disc que serà, es publicarà el 17 de novembre, concretament, just uns dies abans del gran final de gira d'aquests 10 anys, de celebració d'aquests 10 anys dels Catarres, que es farà amb 4 concerts a la Sala Apolo de Barcelona i serà especial perquè els grans fans hi hauran d'anar els 4 dies. Perquè faran el primer dia faran totes les cançons del disc Postals. El segon dia, les del Big Band, el segon disc. El tercer dia, Tots els meus principis, que és el tercer disc. I el quart dia, Diamants, que és l'últim disc que tenen els Catarres. I ZTAC, quan hi serà, ja per acabar? Això encara no ho sabem, però no us preocupeu, que a la que ho esbrini us ho explico. M'ho crec. M'ho crec que seran de les primeres persones en saber-ho, Montse. Seguríssim, això segur. Molt bé, ho hem de deixar aquí, Montse. Fantàstica selecció de temes supervariats. Bon cap de setmana. Bon cap de setmana. I gràcies, eh? Ens trobarem la setmana que ve. En Xevi deu estar tremolant veient la secció. No pateixis, Xevi. No pateixis, Xevi, te la deixo per tu. Gràcies, Montse Manent. A tu. Va, doncs amb la Montse el que fem és tancar la setmana del termòmetre aquí. Tornem a partir de dilluns, eh? Ja sabeu que el dilluns és el torn d'alcaldes i alcaldesses. Molt bon cap de setmana i gràcies per haver-nos seguit durant tota la setmana. Que vagi molt bé.